Quin era l'objectiu de la Setmana Europea de la Prevenció? La famosa evolució de les 3 R's. Reduir els residus, reutilitzar els productes i reciclar els materials. It's not a secret that we are one of the world leaders in waste reduction. Not all the countries, of course, there's a difference. Tan simple i tan extraordinari com això.